Qualsevol empresa que vulgui fer negocis a internet li ha de donar molta importància a la seva estratègia per aparèixer als cercadors. De fet, els usuaris que vindran dels cercadors són els de més qualitat perquè estan buscant activament un producte o un servei. El que veurem avui és les estratègies o totes aquelles pràctiques que hem de tenir en compte a l'hora de millorar la forma com l'empresa es fa visible en els cercadors. El que moltes vegades hi ha una certa confusió és en interpretar o en no saber veure que quan es fa una cerca, el cercador presenta dos tipus diferents de resultats. D'una banda, apareixen els resultats marcats com a enllaços patrocinats que es corresponen a un programa publicitari i aquests resultats, com responen a un sistema de publicitat, per aparèixer aquí l'empresa simplement haurà de contractar aquesta publicitat, en aquest cas directament a través del programa Google AdWords. Per aparèixer en els altres resultats és quan cal fer determinades coses a dins del web, que és el que ens ocuparà durant els propers minuts, on veurem quines són les estratègies que hem de fer servir per aparèixer en aquests altres resultats que s'anomenen resultats orgànics o resultats naturals. La forma com el cercador ordena aquests resultats respon a una fórmula matemàtica que decideix quin és aquest ordre en el que apareixen els resultats depenent de la cerca que hagi fet l'usuari i responen a aquest algoritme, en el cas de Google, es diu PageRank. L'important aquí és entendre que el cercador el que intenta fer és donar la millor resposta per la cerca de l'usuari, el que vol dir que intentarà adequar el resultat, la presentació d'aquests resultats, a aquell resultat que respongui millor la pregunta, la necessitat, aquella consulta que l'usuari ha introduït a la caixeta de cerca. Quan es fa una cerca, evidentment apareixen milions de resultats, milers de resultats, depèn de la quantitat de pàgines que el cercador trobi rellevants per la consulta concreta que ha fet l'usuari. El problema per l'empresa, doncs, és fer-se visible en aquests resultats quan en moltes ocasions apareixen resultats de tot el món amb el nombre de pàgines cada vegada creixent, és a dir, cada vegada la dificultat per aparèixer en aquests resultats és superior, proporcional pràcticament al nombre de pàgines que van creixent cada vegada. Per tant, el problema d'aparèixer o no en els resultats cada vegada s'ha anat fent molt més complicat. Ja no només pel nombre de pàgines creixent, sinó també perquè els usuaris en el seu comportament de cerca no decideixen mirar molt més enllà de les primeres pàgines, millor dit, de la primera pàgina de resultats. És a dir, que encara que en una cerca apareguin milions de pàgines, doncs, malauradament, l'única oportunitat que tenim nosaltres d'aconseguir que els usuaris ens vegin i que, per tant, vinguin a la pàgina web, doncs és que aconseguim aparèixer en aquestes primeres posicions tal com després PageRank ens ordena, ens presenta en aquesta llista amb els resultats. El 62% dels usuaris tria la primera pàgina de resultats o tria un resultat d'aquests primers que es troben a la primera pàgina i un percentatge molt petit arribaria fins a la tercera pàgina de resultats. Això vol dir que si no aconseguim estar entre els primers 30 resultats d'una cerca, pràcticament pel cercador hi apareixem, però per l'usuari ja no serem visibles. Això dificulta moltíssim la nostra estratègia de cercadors, tenint en compte això, que estem limitats pràcticament a aparèixer en aquestes primeres 30 posicions. A més, els usuaris li donen molta importància a aquesta ordenació i li atorguen fins i tot una valoració des del punt de vista de la qualitat. És a dir, ells consideren que un resultat, si apareix en primeres posicions, se li atorga aquesta característica que aparentment és un resultat de més qualitat. Després, quan entenguem ben bé com funcionen les estratègies per millorar aquest posicionament, veurem que en cap cas tenen res a veure amb la qualitat de l'oferta dels productes i serveis associats a aquest resultat. Té més a veure amb fer determinades coses. Però sí que és cert que els usuaris tendeixen a pensar que una pàgina que ha aconseguit aquest posicionament és perquè d'alguna forma s'ho mereix o el cercador ha decidit que el seu resultat
és prou rellevant. Així que ja no només és que són visibles, sinó que a més els usuaris, si tenim aquesta posició preferent, ens donaran aquest plus de qualitat que moltes vegades és la diferència entre el clic o no clic. Totes aquestes tècniques que el que pretenen és treballar tots aquells factors dins de la pàgina web que tenen a veure amb com el cercador decideix la rellevància d'un resultat o d'una pàgina web respecte a la consulta que ha fet l'usuari, aquestes tècniques se'ls anomena SEO, S-E-O, és aquest acrònim de la paraula anglesa, i que és interessant conèixer aquesta paraula perquè això ens permet trobar moltíssima informació al cercador. Cercant per aquest acrònim trobarem moltíssima més documentació sobre quines són aquestes tècniques. A més, són tècniques que també van evolucionant al llarg del temps, al igual que la forma com el cercador va modificant aquest ordre, aquesta classificació de resultats. Al final, aquest SEO són unes bones pràctiques, és a dir, no hi ha una fórmula màgica per aparèixer en primeres posicions en els cercadors, sinó que es tracta d'aplicar una sèrie de pràctiques per intentar que, de totes les variables que el cercador fa servir per decidir la rellevància de la pàgina web, intentar donar-li totes aquelles variables per tal que consideri que la pàgina es mereix aparèixer en aquestes posicions. Així que el que veurem són una sèrie de bones pràctiques que després cal aplicar en cada cas, depenent de la problemàtica concreta de cada sector i també de la competència que hi hagi per a aquella cerca concreta. És a dir, no és el mateix una cerca en la que apareixen 30.000 resultats que una cerca en la que apareix 300.000 resultats. Evidentment, la competència no és la mateixa i ja que estem parlant d'un rànquing, evidentment la dificultat per aconseguir aquestes posicions és directament proporcional al nombre de pàgines i també a la seva estratègia SEO perquè competim contra ells en el rànquing. Moltes vegades el que es fa és treballar seguint aquesta idea del prova i error, és a dir, al final el que estem fent són una sèrie de canvis tocant aquestes variables i intentar que el cercador consideri que el fet d'haver tocat aquestes variables ens ha donat més rellevància per a aquestes consultes concretes que ens interessaven, però al final és el cercador el que acabarà posicionant-nos d'una manera o d'una altra i no sabrem mai quina posició acabarem tenint si no prèviament no ho podrem saber, per tant només ho podrem saber un cop hem fet els canvis i el cercador ha tornat a fer la feina d'indexar-nos. La feina de SEO és una feina constant, és a dir, no acaba mai, ja que sempre hi ha competidors nous, sempre la web és diferent, es va canviant, es va modificant, tant la nostra web com la web dels competidors es va canviant i a més també es van refinant, ajustant aquests criteris que decideixen aquest ordre o aquesta classificació en la que apareixen els resultats de la cerca. És important, però, que encara que el rànquing serà una manera de decidir o de valorar si ho estem fent bé, si estem aconseguint els objectius que ens hem plantejat per les feines de SEO, el que al final és important ja no és la primera posició, la segona o la tercera, sinó que el que és important és tenir el clic, és a dir, que veurem com la forma de valorar el SEO va molt més enllà de veure en quina posició apareixem en el rànquing, sinó que la idea és saber quanta d'aquesta gent que ens ha vist en el rànquing, quanta d'aquesta gent és capaç després de venir al web i fer allò que nosaltres volíem que fes en el web. Per poder entendre ben bé com funcionen les tècniques SEO, és important primer entendre tota la part que té a veure amb la qüestió tècnica, tot el que té a veure amb com s'obtenen les pàgines o com Google captura la informació de les pàgines que després farà servir per decidir l'ordre en el que apareixen. Podríem dividir aquesta fase o aquest procés que realitza qualsevol software cercador, que en aquest cas estic parlant de Google, però també valdria per qualsevol dels altres motors de cerca. És interessant la idea de motor de cerca com un software que treballa de forma automatitzada com amb un robot. És a dir, no hi ha una edició humana de ningú que processi la informació i la validi, la revisi, miri l'adequació de la informació respecte a la consulta de l'usuari, sinó que això és un procés que fa un robot automatitzat i és interessant entendre això perquè caldrà donar-li la informació d'una forma molt concreta que el robot sigui capaç d'entendre, ja que precisament no hi ha cap persona filtrant o validant la informació. Podríem dividir el procés del motor de cerca en 3 etapes diferents. La primera etapa és l'etapa de rastreig o de captura de la informació de les pàgines web. Al final, el cercador no deixa de ser més que un robot, un software que es llença a la internet i el que fa és anar captant
anar accedint a diferents pàgines i captura la informació que troba d'aquestes pàgines web, se l'empassa tota, agafa aquesta informació i se l'empassa. Per passar d'una pàgina a una altra pàgina dins del mateix web, aquest robot, aquest motor, fa servir els enllaços que va trobant. És a dir, que quan el robot del cercador arriba a la pàgina, captura la informació de la pàgina, troba un enllaç, agafa aquest enllaç, salta d'aquest enllaç i se'n va cap a una altra de les altres pàgines on trobarà un altre enllaç i així anirà capturant la informació que troba de totes les pàgines. Per això moltes vegades als robots o als motors de cerca se'ls diu també spiders o crawlers perquè fan aquesta feina de rastreig o de captura de la informació. Aquest procés de captura de la informació té una freqüència depenent una mica de la capacitat d'actualització o la pròpia capacitat de frescura dels continguts del web, i hi ha webs que es revisen o el cercador passa cada dia i d'altres que passa cada setmana o altres que passa cada mes o cada 2 mesos, etc. És a dir, aquí el cercador va regulant la freqüència de pas en funció també de la capacitat del web d'anar canviant els continguts. Una vegada s'ha capturat la informació, aquesta informació s'emmagatzema, és a dir, es guarda en una gran base de dades gegant. No es podria explicar d'una altra manera que quan una persona fa una cerca la resposta la tingués en mil·lèsimes de segon. La resposta és que, evidentment, la cerca no es fa en temps real en aquell moment, sinó que es consulta ja uns índexs, una base de dades ja creada prèviament. Aquesta informació queda guardada aquí i després, finalment, quan l'usuari fa una consulta, el motor de cerca va a buscar tota aquella informació que ja té guardada prèviament i aleshores decideix presentar-la en l'ordre que l'algoritme defineixi en cada cas. Aquí veiem també altres motors de cerca possibles a part de Google, tot i que Google a Espanya té una gran quota de mercat, superior al 95% de cerques, és a dir, que pràcticament avui en dia per aparèixer a un cercador, si el teu mercat és a Espanya, evidentment passa per aparèixer a Google. És interessant la idea aquesta de rastreig, perquè tot i que és una qüestió tècnica, és molt important assegurar-nos que el robot ha estat capaç de capturar la informació allà on la necessita per després decidir si la pàgina és una pàgina potencial o no aparèixer segons la consulta que hagi fet l'usuari. Pensem que el robot no llegeix el web com un usuari normal, no veu les imatges, sinó que, com veieu aquí, la informació que captura el robot és la informació que troba en el codi font de la pàgina. És a dir, aquesta és la informació que s'empassa i la informació que conserva després i que és la que emmagatzema en aquesta base de dades gegant. Si haguéssim de simplificar molt els factors que condicionen el rànquing, són molts. Alguns diuen que són més de 200 variables diferents les que afecten el rànquing, és a dir, aquesta fórmula de PageRank és la que calcula com s'indexen o com s'ordenen les pàgines segons la consulta que hagi fet l'usuari. Doncs bé, d'aquests 200 variables que aparentment hi ha, podríem simplificar molt i dividir-los en dos tipus de variables. D'una banda, tindríem tot el que té a veure amb la concordança de paraula clau, és a dir, ja que hem dit que aquest robot és un software, no pot interpretar el contingut de la pàgina web, sinó que farà servir el contingut que trobi a la pàgina web, que hagi capturat, com a material després per treballar, per utilitzar-lo per la consulta, pel resultat de la consulta. La concordança de paraula clau té a veure amb que la paraula clau la trobi en determinats llocs de la pàgina web que després veurem i, per tant, si troba la informació, doncs ets un candidat potencial a aparèixer després en els resultats quan l'usuari faci aquesta consulta. Per exemple, si jo vull aparèixer per hotel a les Rambles de Barcelona, doncs li he de dir posant aquestes paraules clau a la pàgina per tal que el robot entengui que aquestes són les paraules clau que jo vull fer servir per posicionar-me després en el cercador. Tota l'estratègia que té a veure amb la concordança de paraula clau vol dir col·locar les paraules clau en determinats llocs de la pàgina web que després veurem i també triar bé aquestes paraules clau per tal que siguin les més adequades possible i que tinguin a veure amb com els usuaris faran servir després a la caixeta, a l'hora de buscar. El segon grup de variables que tenen a veure amb el posicionament natural, amb aquest SEO, són les variables que tenen a veure amb la popularitat o amb els enllaços.
De fet, aquest és un dels grans canvis que va suposar Google respecte als altres motors de cerca que hi havia prèviament, i és que Google utilitza aquest criteri de la popularitat per decidir la rellevància de les pàgines web. És a dir, d'alguna manera, aquelles pàgines web que tenen més enllaços des d'altres pàgines web es consideren més importants o potencialment pàgines que es mereixen millor posició que no pas aquelles que tinguin menys enllaços. Seria una forma democràtica de posar en mans de tota la comunitat, d'alguna manera, la decisió de quines són aquelles pàgines que es mereixen millor posició. Seria com dir, doncs aquelles pàgines web que altres referencien o que altres citen es mereixen millor posició i, per tant, el sistema té en compte la quantitat d'enllaços que té un web des d'altres dominis, també els enllaços interns, com veurem, però sobretot els enllaços des d'altres dominis, i també no només la quantitat d'enllaços que es tenen, sinó també la qualitat d'aquests enllaços. No és el mateix tenir un enllaç en un blog d'una persona que quasi bé una pàgina web de poca rellevància alhora, o tenir un enllaç des d'una pàgina molt rellevant pel sector o de molta autoritat. Una vegada hem entès aquestes variables que tenen a veure amb el posicionament, és a dir, d'una banda tot el que té a veure amb la ubicació de les paraules clau en determinats llocs de la pàgina web per tal que el robot les pugui trobar i les pugui utilitzar després per ordenar-nos, i d'una altra banda tot el que té a veure amb els enllaços externs, el primer que hem de fer és assegurar-nos que el web no presenta obstacles a l'hora que el robot pugui accedir correctament a la informació que tenim a les pàgines web, en aquest codi font que vèiem, que pugui accedir sense obstacles a les pàgines web. De fet, són molts els factors o els motius pels quals una pàgina web podria ser invisible pel robot, que podria no ser visible pel cercador. La majoria són raons des d'un punt de vista de programació o tècniques, i n'hi ha moltíssimes, és a dir, és molt complexa quins són els motius pels quals una web podria no ser rastrejable o indexable. Però sí que veurem, potser no tant els motius, perquè són molts, però sí que veurem com una empresa pot comprovar si realment el seu web és totalment indexable pel cercador i la troba sense cap tipus de dificultat, perquè si no ens assegurem que tenim resolt el tema de la indexació, després no podrà continuar el procés d'emmagatzemar aquesta informació en aquesta gran base de dades. Si no tenim la informació a la gran base de dades, és impossible que després ens presenti quan algú cerqui, simplement perquè no ha trobat el material, no ha trobat el contingut que nosaltres tenim, i per tant és impossible que després ens presenti perquè simplement no sap que nosaltres tractem d'aquest tema o tenim aquestes paraules. Aquí hi ha una llista d'alguns dels motius principals que poden afectar el procés d'indexabilitat. Per exemple, els redireccionaments, per exemple, el fet que una web s'hagi fet totalment en flash, també és un obstacle important pel robot, pel cercador. També la pàgina que sigui només feta amb imatges, també és un obstacle, és a dir, com que no hi ha text, no hi ha paraules, doncs el cercador té dificultats per trobar ben bé el contingut, i ara veurem tot seguit com podem utilitzar determinats comandaments per saber si la nostra pàgina web és indexable o no.